traçabilitat. La traçabilitat és entesa habitualment pels articles. Tenim un lot, tenim una caducitat, hem de saber quan ha entrat, quan ha sortit, quan ha canviat de magatzem, si està a la furgoneta, si està repartit amb un client o un altre per si hi ha una emergència. Però aquesta traçabilitat també avui en dia es pot aplicar al concepte de client, al concepte de proveïdor i al concepte de magatzem. Inclús a documents comercials, com és, per exemple, una factura. Saber aquesta factura de quins albarans ve, de quines comandes venen, de quines compres venen, tot això ho veurem una miqueta més. Imaginem que tenim, com tots estem acostumats, una traça de com arribar a xarxa control. Des de Girona a xarxa control com s'hi arriba. Això és una traça que ens explica tot aquest camí. De la mateixa manera podem fer un zoom i veure aquells detalls. I aquí a prop buscar un restaurant, buscar un lloc on aparcar, buscar un museu, informació turística, tot el que vulguem. D'alguna manera la traçabilitat ens permet fer això, dintre d'una traça d'informació d'un punt a un altre, fer aquests zooms i anar a buscar aquests detalls. Així doncs, la traçabilitat es refereix a aquells processos empresarials preestablerts i que d'alguna manera ens ajuden al llarg de la cadena de subministre a saber tota la informació en un moment concret. Aquí tenim un exemple d'un client que utilitza farmacologia per veterinària i on té implementat tot un control de lots, de caducitats i de multiubicacions. El mateix producte pot estar dintre el magatzem guardat, en aquest cas són càmeres, perquè són productes veterinaris farmacèutics, i a vegades a la mateixa caixa de producte hi ha una caixa aquí, una altra caixa, una estanteria dintre del magatzem frigorífic, i ells amb el sistema de gestió, amb una pistola intel·ligent PDA, poden localitzar immediatament on anar-ho a agafar. Un cop agafen el producte, el lector de codi de barres llegeix aquell producte, llegeix la caducitat i informa el sistema que aquell producte amb aquell lot i caducitat s'entrega a tal client. De la mateixa manera, quan arriba gènere dels proveïdors, es fa la funció inversa, que és ha arribat gènere i tot això ha arribat correctament, té aquest número de lot i es posa en aquesta lleixa, estanteria i nivell. D'aquesta manera sempre tenim localitzada la informació. Llavors aquests sistemes PDAs el que fan és donar-te, a més, aquest control de magatzem caòtic. D'alguna manera no tens per què posar sempre aquesta penicil·lina en aquest lloc, sinó que la pots posar on vulguis, que el sistema ja controla on tens diferents caixes del mateix producte i t'indica quin és el cas d'agafar per l'antiguitat. Amb un sistema FIFO, First In, First Out, de manera que el més antic és el primer que surt per vendre. Això és un exemple que teniu aquí. Per millorar aquesta traçabilitat, el fet de millorar-la ens porta uns beneficis. Com us deia, un control molt detallat de la partida, del número de sèrie, si trobeu números de sèrie, de caducitat i de totes les dates d'entrades, de data de millor consum, tot el que vulgueu. Gestioneu millor l'estoc, per suposat. Permet regularitzar l'estoc contínuament, vol dir que comptar un tros de magatzem no és un problema. Un dia tenim una tarda, unes hores lliures, i podem anar allà i comptar tot un producte que està en una lleixa en concret i no haver de comptar el resto. Amb això aniríem actualitzant cada vegada que fem un tros del magatzem tot l'estoc de tota l'empresa. Quan hi ha incidències amb els productes que estem venent, de seguida podem anar a buscar d'on va venir, on va anar a parar, a quins clients se li ha retirat, etc. I en principi detectar i solucionar qualsevol cosa que ens pugui passar amb aquests productes. Aquí veiem una traçabilitat d'una partida d'un producte, on es veu de quins albarans venen, de proveïdor, quin albarà de client, i quan fas una consulta de partida veus d'aquella partida en concret d'aquell producte, quantes unitats han entrat, han sortit, on estan, etc. Tot això es pot sempre analitzar endavant i enrere. A partir d'un punt, buscar la traçabilitat d'aquell producte endavant, que vol dir des d'ara fins que surt cap a casa del client, i enrere vol dir fins que estàs comprant, a partir d'un cert moment en el temps. De totes maneres, la traçabilitat també ajuda a aplicar-la a documents comercials. Per exemple, en aquest cas estem veient com una factura de venda ve d'uns albarans, aquests albarans venen d'unes comandes, i aquestes comandes, el material que ens serveix per fer aquesta comanda ve d'una comanda de compres. I tot això al final va parar amb uns punts comptables, uns venciments de cobro per part de les factures de venda i uns venciments de cobro per part de les factures de compra. Tot això queda en un mapa, de manera que són mapes interactius, vol dir que si jo clico sobre de l'albarà, podré consultar aquest albarà, aquesta factura, aquest punt comptable, qualsevol cosa.
sempre i quan aquell usuari tingui permisos. Si un usuari té permís per a la continuïtat, lògicament no podria veure. Són solucions que ajuden molt i molt i molt amb el dia a dia, i d'això en diem també traçabilitat. En aquest cas veiem el que en diem el centre d'informació d'un client. Aquí hi ha tota la traçabilitat de tota la informació d'un sol client. D'ahir podem consultar la fitxa general del client, podem consultar els apunts comptables, quins efectes hi ha en circulació, podem consultar tot el que li hem venut, quins articles consumeix més, quins albarans té pendents de facturar, quines comandes té pendents d'entregar. I hi ha una cosa molt interessant, que és la cronologia, que quan tu, per exemple, tens un sistema d'atenció al client, és molt interessant que la persona que atén el client vegi aquesta cronologia, que podeu veure aquí més a l'esquerra, a la vostra dreta, crec, és aquí sota que es veu, tens totes les comandes, albarans, factures, tota la cronologia, trucades, si li hem enviat un correu, tota la cronologia, tot el que ha passat amb aquest client. De manera que, si hi ha una incidència en un d'aquests punts, podem anar enrere i la persona que l'atén, lògicament, investigar tota aquesta informació. Això també és traçabilitat d'informació i és molt important de cares a millorar el servei que li donem als clients.